Senyor Alfons, molt bon dia. Bon dia. Anem a veure, com us deia a la presentació del programa, ens acompanya el senyor Alfons López Tena, per solidaritat amb qui tractarem doncs, des de l'última, diguéssim, des del moment clau, la Diada de Catalunya, fins a l'actualitat i, sobretot, posarem la vista en el futur. Molt bon dia, un plaer tenir-lo al programa. Gràcies per convidar-me i a la vostra disposició. Anem a veure, eh, jo crec que el primer que tot... Sempre s'ha parlat, una, de bipartidisme, quan parlem de l'estat espanyol, sempre tot, tot pivota entre partit popular, partit socialista. Quan arribem a Catalunya no canvien molt les coses i ens trobem que durant molt de temps ha sigut Convergència i Unió i socialistes. Després, tot el que ha girat al voltant. A hores Ara és d'ara i pot ser arran d'aquest context en què ens trobem d'independentisme, de, de possibilitat d'estat propi en un futur, partits polítics clarament independentistes com és Solidaritat per Catalunya, eh, prenen una rellevància important. Sent un moment així, creu que realment estan prenent la rellevància que toca pel moment històric que s'està vivint? Jo crec que no encara, i no encara per una, per una raó, perquè sí que hi ha hagut en, el, en els últims anys, diria de cinc anys, set anys sense, eh, perquè la gent ho ha impulsat, i ho ha impulsat en molts nivells. El, a partir del moment que fracassa l'Estatut i que es veu que l'Estatut fracassa, ho hem posat a molts nivells, en mobilitzacions populars, en manifestacions, en entitats que organitzen això, en o sigui, tot el que suposa tot l'endramat civil molt ric i d'aquí ve la pluralitat de forces polítiques aquí de Catalunya, que és molt positiu, front d'Espanya que és dos i prou. Per altra banda, també això també ha generat moltes iniciatives d'estudis d'estudis, vull dir, perquè fins fa cinc anys no sabíem què passaria o què passava o en què afectava la independència a les pensions, al subministrament energètic, al, al, als transports, a la connexió i la continuïtat de la Unió Europea, als pressupostos públics, és a dir, en allò que afecta a les beques, a l'ordenament universitari, a les infraestructures, a l'atur, en allò que afecta a la vida de la gent. Uh -huh. I tot això s'ha anat fent per part, part d'entitats purament privades, sense subvencions, sense que els partits tradicionals ni les institucions que controlaven com ara governs, com ara ajuntaments, com ara diputacions o com ara fundacions, fessin absolutament res. Tot també molt per part de les universitats. El que falta ara, i això un país per arribar a la independència necessita, evidentment necessita això, Escòcia està molt més avançat, o el Quebec, no diguem, Neuaflandes, uh -huh. però també necessita, i és imprescindible, una tercera cosa, i és que la gent voti independència. Uh -huh. Perquè si la gent vota com fa dos anys, després de la gran manifestació del 10 de juliol que vam organitzar des de Cultural, perquè ningú no feia res, perquè els partits no feien res, perquè la Generalitat no feia res, perquè allò de dir tenim un pla B, ja es va veure que no n'hi havia cap, uh -huh. per part de cap partit de les tradicionals, sí. doncs després d'aquella manifestació les eleccions van ser en clau, què ha dit vostè? O Mas o Montilla, o si sigui un altre partit, i amb unes promeses per part de Siu, de Transició Nacional al Dret a Decidir, recordi, i de pacte fiscal, que han fracassat, i que han fracassat d'una manera rotunda. La primera perquè no n'ha fet res en dos anys. Uh -huh. I la segona, i ja m'ho vaig el primer dia que això estava abocat al fracàs, perquè Espanya no acceptaria res. Anem no, a veure. Llavors, què fa falta? La tercera qüestió, el fet de que la gent voti en conseqüència, si vol la independència. Uh -huh. I per tant, que aquells partits, que al ser Catalunya amb una pluralitat ampla de forces polítiques, no ens enganyem, la independència no ens durà un partit o dos partits. Cal un conjunt de forces polítiques, com fa 35 anys, va ser anant a l'autonomia i al restabliment de la Generalitat als ajuntaments democràtics, perquè els diversos partits, cadascú amb la seva ideologia, tenien un punt comú, que era restablir la democràcia, entrem a Europa, restablir la Generalitat, tinguem autonomia, tinguem autogovern. Ara què passa? Doncs que eh, les propostes que precisament guanyaran aquestes eleccions, o serà sigui, el primer partit de Convergència i Unió, no són d'independència. No Anem per Ha apuntat molts temes que val la pena que apro aprofundir una mica. Anem a veure-ho, importantíssim. Que... És que la seva pregunta era molt intel·ligent. Que I molt per tant ah, necessitava, necessitava una resposta una mica ampla. Anem a veure. Eh, eh, ha parlat de la importància de que la gent, sobretot, vagi a votar. Un moment en què cada cop més ens afrontem a una situació psicològica de la societat en què cada vegada hi ha no més desafecció, més decepció ja. Com se gestionarà en aquestes eleccions aquesta decepció social? Eh, mira, com deia Joan Fuster, que va ser el meu mentor en el seu moment i el meu, el meu mestre, la política o la fas o te la fan. Uh -huh. El que no és solució és dir no vull saber res, em quedo a casa i que facin el que vulguin, perquè llavors fan el que volen. Uh -huh. I el que fan el que volen és dur-nos a la situació en la que estem, de retallades, de destrucció d'empreses, de destrucció de l'atur. Tenim a Catalunya una atur ja del 25%, a les Terres de l'Ebre encara més alt, tenim més del 50% d'atur juvenil, tenim 200.000 persones que han marxat de Catalunya per buscar feina a fora perquè aquí no la troben, uh -huh. tenim en aquests moments 840.000 aturats a Catalunya, que això suposa, a més, una altra cosa. Prop de 200.000 ja ni busquen feina. Més de 200.000 viuen en famílies on no entra cap sou, perquè tothom, tots, estan a l'atur. Prop de 200.000 nens a Catalunya no fan més que un àpat al dia, uh -huh. no tenen més que un menjar al dia. I d'aquí ve la importància, i a més, una situació d'escanyament en tots els nivells. Mira les notícies del dia d'avui, les decisions del dia d'avui. Podem fer... Qui decideix si els homosexuals tenen dret o no a casar-se? A Espanya, aquí, no podem decidir res. Qui decideix si s'actua o no s'actua respecte als desnonaments? A Espanya, perquè aquí no podem fer res. Qui decideix totes aquestes. I qui les porta a la pràctica? Espanya, perquè aquí no tenim cap capacitat. De decisió sí, però de portar a la pràctica les decisions no. Acaba d'apuntar un tema de plena actualitat. La intervenció pot ser per primer cop en democràcia de realment la veu dels juristes. Fins al moment, els uh -huh. juristes no s'havien mantingut sempre en un segon pla, l'executiu sempre per davant. Poder judicial ara parla, Quina valoració me'n fa d'això? Unes declaracions, però, però a veure, els estaments públics, jo vaig estar al Consell de Poder Judicial set anys. És molt fort, anys. perquè realment la reunió el Partit Popular, però... Partit Socialista, ha vingut a posteriori sí, sí, que els jutges sí, se de sí, pronuncien. Però, però, però escolta, aquesta situació no ha començat ara, fa temps que, que venia. Nosaltres, Solidaritat, vam presentar al Parlament de Catalunya, no només començar, l'any 2011, el que una proposició de llei per establir la dació hipotecària, cosa que a Catalunya es pot fer. Efectes de que quan una persona perd el seu habitatge com a conseqüència d'una execució d'un deute per part d'un banc o d'una caixa, no quedi a més... Què vol dir que a Catalunya es pot fer? Es pot fer perquè tenim competències en matèria de dret civil. És a dir, que podríem fer-ho al Parlament. No faci, no, no a més, tingui el deute que encara el té que pagar i queda com un esclau de la caixa o del banc per tota la resta de la seva vida, havent perdut a més la casa. Doncs els altres partits van votar en contra, o es van abstenir, amb l'argument de no, és que això ho hem de fer al Congrés dels Diputats. S'han passat més d'un any, per a fer una proposició de llei que l'han enviat al Congrés dels Diputats i ja està guardant pols en un calaix. Però perquè maneres, això a Catalunya es podria fer. De cara als espectadors, és interessant saber que en això sí que ha tingut autonomia a Catalunya sí. per decidir per la seva banda, sí. perquè moltes vegades en el sí, discurs s'utilitza sí. tot. D'acord, tot però, però tots els partits van votar o ven contra o es van abstenir. Amb l'argument de, no, això ho enviem al Congrés dels Diputats. Molt bé, doncs cap solució. En matèria de desnonaments, podríem fer polítiques públiques actives a efectes d'evitar aquesta situació terrible de la gent que perd casa seva i es uh -huh. queda al carrer. Amb una situació en la qual resulta que de cada 100 euros que paguem en impostos, la Generalitat no recapta més que 5 uh -huh. i a Espanya se'n queda prop de la meitat, és impossible fer absolutament res. Els que diuen, no, és que, escolta, haurien de fer això o el de més enllà. Doncs en amb quines competències i amb quins diners? quan Espanya es roba prou de la meitat dels impostos que paguem cada any. No veuré, A Catalunya, amb... compte una cosa, tenim el mateix sí. producte intergrup que Dinamarca, o que Israel, o el doble que Eslovàquia a Dinamarca l'atur està al 5%, aquí el 25%. Anem a veure, també parlem de contextos diferents. Sí, és evidentment. És que no podem posar-ho tot en el, el mateix. Parlem de contextos diferents, parlem d'una situació en la qual Dinamarca té els seus propis impostos, fa les seves polítiques, pren les seves decisions i la gent mana votant i és un estat al servei del poble. Primer, Mentre que a Catalunya què passa? Que prop més de la meitat dels impostos se'n van fora. Durant molt de temps, ara i sobretot arran de la diada i d'aquest milió i mitja de persones que van sortir al carrer, que va agafar per sorpresa, jo crec que a tot el Parlament de Catalunya... No, a nosaltres no. A vosaltres no. A nosaltres no. en absolut. coses altres coses, que vam col·laborar d'una manera molt activa perquè la manifestació fos un èxit. De totes maneres, la manifestació va ser un èxit per l'Assemblea Nacional Catalana, que és totalment civil. Sí, sí, evidentment. Però la nostra gent va col·laborar d'una manera activa dins de l'Assemblea Nacional Catalana, a títol individual, evidentment, uh -huh. perquè la manifestació fos un èxit. De la mateixa manera que l'anterior, de l'any 2010, va ser organitzada per el Cultural, jo hi era la Junta Directiva, però qui va donar suport i qui va anar-hi i els responsables d'això al capdavall no és qui organitza, és que la gent li dona suport i acudeix massivament a reclamar l'única cosa que ens permet tirar endavant com a poble. Perquè un cop fracassat l'Estatut i un cop fracassat el pacte fiscal, uh -huh. el qual Convergència, Esquerra i Iniciativa s'han passat dos anys al Parlament embolicant la troca, quan nosaltres ja advertíem que és inviable, seria bo, però és inviable, perquè Espanya no ho acceptaran de cap manera cop a la porta i als morros Artur Mas, el mateix dia que ho presenta el president del govern espanyol. L'única sortida és la independència. L'única sortida és la independència. No és un discurs una mica precipitat de cara a com se sortirà. A veure, posem-nos en l'hipotètic cas de la independència. La ciutadania uh -huh no tindrà d'un dia per a l'altre, suposo, un canvi radical en la seva vida. És més, probablement Moncara sí. s'anirà més avall per a després, com tots els països que, el que han viscut això, no? Tots els països que han viscut això en els últims 20 anys a Europa s'han independitzat com tots els de països. Però no és, no és una mica idíl·lic plantejar-ho com que l'única solució és la, mm. la independència? No s'explica que els primers mm -hmm. anys poden ser molt durs per és a la no societat cert. catalana? És que no és cert. La independència implica una cosa que els més de 20.000 milions d'euros que perdem cada any, el 10% de la riquesa que produïm ah. cada any es queda a Catalunya i no se l'emporta a Espanya. Que a més, tenim uns 10.000-20.000 milions d'euros més de totes les empreses, uh -huh. de tot el món, que estan instal·lades a Catalunya però que tenen la seu fora, concretament de Madrid, i per tant paguen els impostos allà. Això implica que tenim, a més, la capacitat de decisió. I la capacitat de decisió suposa no estar amb, sense poder fer ni polítiques ni fiscals ni industrials, ni de foment de l'exportació, ni de beques, ni d'emprenedors, ni d'obres públiques, infraestructures, quant de temps portem aquí? aquí és molt idíl·lic aquest discurs. No, no perquè és, no, escolti, és la realitat. Temps de sortir ens trobaríem probablement no, amb boicots i probablement ens trobaríem amb una elevació de deutament. No, Això absolut, no es planteja. No, no, escolti, en absolut. La Generalitat de Catalunya té un deutament sobre PIB ara del 21%. Havent crescut enormement en els anys últims anys del tripartit i en els anys d'Artur Mas. L'any i mig d'Artur Mas el deute de la Generalitat passarà de 30.000 a 44.000 milions d'euros. És el que més han deutat la Generalitat, en any i mig, el senyor Mas i el senyor Mas Colell. Però és el 21% sobre PIB. Això sent una comunitat d'autònoma espanyola és inviable perquè no tens capacitat sobre els impostos, ni recaptes impostos, ni la meitat dels impostos en van a Espanya i no tornen. Però sent un estat independent és el que tindria el deute públic més baix de tota la Unió Europea i el més baix de tota Europa després de Noruega. I entre els cinc primers del món del deute, més baix. a veure, quin encaix tindria tant, en l'Europa actual? Sense cap problema. En tres coses, en dues coses, sense cap problema. Primer, l'euro. En l'euro no hi ha continuïtat absoluta, perquè cada país agafa la moneda que vol. I n'hi ha països de fora de la Unió Europea que tenen l'euro com a moneda. I n'hi ha països fora dels Estats Units que tenen el dòlar com a moneda. Com a Ecuador, o com Uruguai, o com Panamà, i a Europa com Kosovo, com Montenegro, com Andorra, com Mònaco, que com a plaça financera ja la voldríem a Catalunya. Per tant, amb l'euro no hi ha cap mena de problema. Pel que fa al mercat únic, no hi ha cap mena de problema. Les llibertats de circulació de capitals, mercaderies, serveis, productes de tota mena, això continua exactament igual. Perquè per a que tots els europeus i totes les empreses europees deixessin de tenir aquests drets a Catalunya, els que tenen ara, i els catalans i les empreses de i la resta de la Unió Europea es pot fer, però cal una decisió per unanimitat dels 27 estats membres de la Unió Europea per dir, a partir d'ara, Volkswagen, ja no pots importar exportar productes a Catalunya, portar els teus enginyers sense cap requisit, treure capitals, beneficis, etc., ja no pots fer-ho i ja se t'imposen barreres a les salaris. Per Per dir-li això a la Volkswagen, uh -huh. s'ha de fer per unanimitat a la Unió Europea no m'imagino que Alemanya o Anglaterra o Finlàndia, amb Nokia, vulguin anar contra els seus propis interessos. I la tercera, que sí que cal unanimitat, al contrari, no per admetre, perquè és una ampliació interior, Catalunya ja hi és, en la Unió Europea, i ja hi és el mercat únic, és modificar els tractats per establir quins drets de vots li toquen a la República de Catalunya i quins al Regne d'Espanya. Aquests dies s'està preguntant molt si volia no República o Monarquia. No, en fi, no, això són... Com que el senyor Mas no està plantejant la independència, sinó que el que està plantejant és la interdependència amb Espanya, un Aquí estat propi, allò. un quem estat pensa? propi que no és independent. Què aquesta... I aquestes coses, per això el senyor Mas diu, ah, és que eh, monarquia, bé, perquè és la monarquia espanyola, perquè no som un estat independent. Però què Una pensa? Catalunya independent pensa? és evident que serà una república. Què en pensa d'aquesta relació que, que planteja mantenir Artur Mas amb Espanya en el cas de que hi hagi aquesta fragmentació? Mira, el senyor Mas no parla d'una manera clara i això, vostè ha dit abans que un polític el que fa és nedar i guardar la roba. Jo crec, i nosaltres creiem que és tot el contrari, un polític ha de parlar clar, després la gent oh, votarà o no oh, votarà. Oh, pues això no, ha dit vostè un bon polític en referència a l'Angela Merkel, que la veia per la televisió. Doncs no, això no és un bon polític. No, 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 això és, que és un mal això és polític. Bé, no. Això és ironia. Doncs això és un mal polític se dirà de parlar clar i dir clarament a la gent, perquè la gent té dret a saber, té dret a decidir i té dret a votar i saber què està votant. Correcte. Senyor Mas, què està dient? Doncs no se sap. No se sap. Perquè estat propi, Baviera és un estat propi, les províncies d'Àustria, que aquí se'n diuen comunitats autònomes, o a Suïssa es diuen cantons, a Àustria se'n diuen estats, com els Estats Units, i per tant el senyor Mas quan diu és es que vull que Catalunya sigui a l'Euro Europea com Massachusetts els Estats Units. Doncs no és independent. No és independent dels estats de Mèxic, ni són independents els estats del Brasil. Per tant, estat propi no significa res. Uh -huh. independència és una cosa molt clara. Quan el senyor Mas diu no, és que no n'hi ha estats independents al món. Doncs els nens de les escoles saben que sí, perquè simplement tenen un mapa mundi i veuen que n'hi ha uns colors. Els que tenen un color són estats independents, i els que no, no. Per això Espanya té un color, per això Anglaterra té un color, per això... Àustria té un color i per això Alemanya té un color i Baviera o Catalunya o Escòcia no tenen un color perquè no són independents. És a dir, considera que aquesta, en el cas de caminar realment cap a un estat propi, una relació a Espanya-Catalunya seria gairebé inexistent? No, no, inexistent en absolut. Amb un Però... estat independent, a partir d'aquí, són les relacions de col·laboració, de cooperació, d'entesa, dintre de la Unió Europea i en tots els àmbits. Com ho pugui ser relació Catalunya-Alemanya, no? No tant, no tant en el sentit que més estreta la relació haurà de ser, i nosaltres entenem que haurà de ser amb Espanya, que les cum han de la seva i sent totalment independents, com ho és la de Portugal amb Espanya o com és la de França amb Espanya, perquè hi ha proximitat, n'hi ha interessos comuns, n'hi ha tota una sèrie d'entramat que fa que, evidentment, les relacions de Catalunya, com bé que siguin bones amb Espanya, com a Itàlia, com en França, com a Portugal, perquè tenim interessos comuns en matèria d'agricultura, contrapesar el pes dels països del nord i del centre d'Europa en moltes qüestions, com col·laboren després la República Txeca i Eslovàquia després de la independència d'Eslovàquia, com Anglaterra i Irlanda després de la independència d'Irlanda, com Noruega i Suècia després de la independència de Noruega, que no era independent. Són més estretes les relacions, però cadascú sent independent. De la mateixa manera, tan sí. independent del regne d'Espanya com la República de Catalunya, com la República de Portugal, com el regne de Noruega, tan independents. I a partir d'aquí col·laborem, cooperem, arribem a coses enteses, però sense que un mani sobre l'altre, que és la situació actual. Ja veure, i ja per acabar l'entrevista, avui plantejament diversos dirigents de, de, diversos, de diferents partits polítics, Ernest Maragall, que ara forma la vessant independentista, Socialistes. No, ho diuen, no ho diuen, eh? Sí que ho ha dit, per, no, no, aquí, per ha dit passiva. De... Però el cert és que avui s'han trobat, bueno, de fet se trobaven ahir i se sortia una cosa sobre la taula, socialistes, la part independentista de socialistes, eh, Esquerra Republicana i Iniciativa posaven pues, de manifest el fet de, de que si avui en dia, en aquell context del que parlava a l'inici, se necessita una... una combinació que li posi que pressió a Convergència i Unió, que aspira a treure una majoria absoluta, eh, hauríeu d'anar tots units. No veig la solidaritat pel el tarannà d'unir-se en una esquerra forta. Però és que no es tracta d'això, no el que es tracta és una altra cosa. El que es tracta és de tenir la capacitat de decisió sobre nosaltres mateixos, uh -huh. els catalans. I realment I tant, no, no valdria la pena que es, es fer volar, més una... és que es volar coloms. La Generalitat de Catalunya el que està fent és administrar la misèria. Però perquè no, si no pot diu. fer res més que administrar la misèria. I no estem d'acord amb les polítiques no. que ha portat Convergència i Unió, perquè mentre retallava l'ensenyament, la sanitat pública, en canvi mantenia les mutues privades i les subvencions a les mutues privades, i mentre retallava els serveis públics a la gent, li donava subvencions a la vanguardia. És a dir, no, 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 no és que estiguem d'acord, però el cap de és administrar la misèria. No, no, Quan diuen aquestes coses, és, escolti, pues, com pensa fer això? amb un estat independent, perquè si no és independent no es pot fer. Sí, no però es pot en, fer. aquest, en aquest panorama encara venen les eleccions i a partir d'aquí es treballa per al referèndum, vull dir que un estat independent sí. ja, és, se, se trigarà temps. No, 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 no en, absolut, en absolut. No miri, es trigarà no, temps. En absolut, miri Escòcia. Si es posem a treballar de debò, uh -huh. i en el cas de que, el problema és que això no sabrà fins el dia 26 de novembre, quan uh -huh. ja sigui massa uh -huh. tard, si efectivament Convergència i Unió si sí, decanta per obrir un procés d'independència, mm -hmm. nosaltres hi col·laborarem i posarem el coll i ho farem de manera ideal. I la ideal, meva pregunta és... Per a fer-ho l'any 2013-2014 màxim. I la meva pregunta és... No de per a fer-ho manera... l'any 2020. Al fons, és que te n'has d'anar, però és sí. que vull que m'hi contestis. Eh... De quina manera Solidaritat està disposada a col·laborar per fer més, for més forta l'esquerra i que l'esquerra pugui combatre el poder de Convergència i Unió? Dintre d'una comunitat autonoma espanyola no té sentit. Caminant no cap a la, la independència, caminant en el context de caminar cap a, cap a la independència, de cara al referèndum. Sí, caminant cap a la independència vol dir fer-la ja. I vol dir fer un govern d'unitat nacional, el que donaria un suport des del Parlament o des del govern. No fem qüestió d'això. Obrir un gran diàleg nacional sobre la independència preparar tot allò que cal perquè l'estat funcioni des del primer dia, tenir el suport de la comunitat internacional, convocar un referèndum i celebrar-ho com a màxim l'11 de setembre de 2014. Al fons, no preveus acords amb els altres partits d'Esquerra? Evidentment, amb tots els altres partits, que vol dir Convergència i Unió, Iniciativa, Esquerra Republicana de Catalunya, okay. a efectes de dur aquest país a la independència. I una independència al servei del poble, uh -huh. sense peatges, al servei de l'economia productiva, de la Catalunya que treballa, que s'esforça, que matina i que empren iniciatives al servei del poble. Doncs el partit ho té una mica difícil perquè Convergència i Unió, en aquest cas Artur Mas, ja ha manifestat que, per exemple, els peatges, en cas d'independència, no està previst traure'ls. Ja ho decidirà el poble en el seu moment, però el que és inadmissible és que una empresa privada de la Caixa, un cop ja ha cobrat tot el que havia de cobrar perquè l'autopista està feta el manteniment d'estar fet uns beneficis empresarials molt alts, s'estigui pagant la mateixa autopista 20, 30, 50 vegades. Això és inadmissible, perquè a més incompleix la llei. Nosaltres així ho vam presentar. El que es tracta és que reverteixi al sector públic, a la Generalitat, i a partir d'aquest moment el que estableix la Unió Europea és l'eurovinyeta, no els peatges. Això el senyor Mas també està confonent. I el que hi ha a Alemanya no són peatges, uh -huh. ni a eurovinyeta. Què vol dir? Que qui paga és aquell que no paga impostos a Catalunya. És a dir, aquell que només travessa els camions de gran tonatge, sobretot, que ni comencen ni acaben el seu trajecte a Catalunya. I amb això Alemanya manté les seves autopistes. Només amb això. Però el que no té és una empresa privada parasitària de la Caixa que el que fa és escanyar l'economia, fent més difícil poder pagar per les empreses, fent més que els productes i escanyar a la gent, tenint que pagar uns peatges, unes autopistes que ja estan amortitzades. Eh... Hem arribat al final de l'entrevista. Estic esperant que arribi el dia 25 per la nit, suposo que el veuré a la televisió, a una altra televisió, fent les declaracions oportunes, balanç després d'aquestes eleccions, i la veritat és que com molts catalans i catalanes estic esperant a veure quins seran aquests resultats. El que Molta importa sort. no és tant del dia 25, el que importa és a partir del dia 25 si continuem dins d'Espanya cada vegada més pobres, més escanyats, més humiliats i més enfonsats, o si obriu un procés d'independència que es dugui la prosperitat a la llibertat i a ser un estat democràtic a Europa i al món l'any 2013-2014. Moltes gràcies, senyor Tena. Gràcies a Doncs és publicitaris i tornem al Dixambore. Fins ara.